Sortint de Monars, visitarem 3 grans masos, tots ells declarats béns culturals d'interès local o nacional. El Mas del Mèdol, habitada avui en dia i que data del segle XVIII. La Torre i Mas del Cosido, situada a l'oest del Turó de Sant Simplici. Es tracta d'un gran mas del segle XVIII. El 2002 es va ensorrar la façana principal i la portalada principal de pedra picada. Es van perdre extraordinaris grafitis del segle XIX. A la torre han aparegut grans esquerdes a la part superior. Si no s'hi posa remei urgentment, perdrem aquesta magnífica torre. El Mas d'en Surder. És un gran edifici construït a inicis del segle passat. Presenta una planta quadrangular i disposa de 2 plantes. La composició recorda la típica vila palatina barroca, amb una estructura radial que es desenvolupa a partir d'un espai central, cobert per una impressionant cúpula revestida de mosaic ceràmic. L'abandonament i deixadesa farà que en pocs anys perdem aquesta joia arquitectònica.